Hola, hola, com esteu? Com esteu? Benvinguts i benvingudes al podcast de futbol català de la plataforma 3CAT en una setmana important, el Berguedà. Comença la Patum i no sé si la segona catalana m'esclatarà més fort o no que aquesta Patum. I ho sabrem avui, eh? El grup 4 de segona catalana està Catrina amb el Natació Terrassa, que ara mateix és el líder, després de moltíssims enfrontaments directes en les últimes setmanes. El Torelló és segon, hi ha dos punts, hi ha el Berga. I aquest cap de setmana, Berga-Torelló. Pau Morral, benvingut. Bones, què tal? A l'entrenador d'aquest Berga, que esclata la Patum i jugues un dels partits més importants de la temporada. No sé com ho gestionaràs, això. Sí, la veritat és que el calendari ha sigut una mica pervers, no? Pervers amb nosaltres, per dir-ho així. I bé, bueno, a nivell de setmana hem hagut de fer alguna excepció amb els jugadors, ja ho vam parlar. Sí. I llavors divendres ens els endurem una mica de colònies. Què dius? Sí, per preparar el partit. Home, de dissabte. Ara us ho explicaràs, si no, bé, això. Sí. O sigui que els jugadors divendres nit no us permetreu estar a la Patum de Berga, no? Exacte, serà així. Escolta, espectacular. També tenim aquí nosaltres el Ferran Anglada. Ferran, benvingut. Hola, bona tarda. I l'Eloi Florido. Eloi, benvingut. Bones. Jugadors del Torelló, que no sé si teniu previst apropar-vos a la Patum de Berga, sobretot per la proximitat que hi ha, a les portes d'un dels partits més importants de la temporada. Queden dues jornades, el segon i el tercer, no?, faran play-off. I el campió, el Natació Terrassa, que el teniu només, o sigui, amb el que esteu empatats a punts, més qui aconsegueix l'ascens directe. Com plantegem la setmana? Bueno, jo personalment em volia acostar a Berga. Sí, però que ho faràs, eh? Que, però no, tenia un partit important aquest cap de setmana, no podrà ser. No podrà ser, això és el que diem en públic o també en privat? No. Això va de bo. En públic i privat. Va de bo. D'acord. Eloi, no sé, això ja decidirà el míster, no li avançarem res al Pau Morral, però apuntes a titular, per tant, haurem d'aixecar el freno de mà, entenc, o com va? Sí, bueno, no, ja ho veurem. Ja ho veurem. El míster que decideix, però sí, en teoria. M'agrada molt que uns són jugadors i l'altre entrenador, sí. Llavors hi ha una mica les dues cares, eh? I, Ferran, quines són les teves intencions amb vistes a la Patum de Berga? Bé, per molt que jo no crec que jugui. Per què? Bé, em tocarà veure des d'una altra, banda, però no, tampoc era la meva intenció anar a la Patum de Berga, així que tocarà estar a tope pel partit. Bé, m'agrada perquè la Patum estarà a rebentar la plaça, però ningú del podcast hi serà, eh? De moment no us preocupeu, que tothom estarà descansant. Qui arriba tard, però, és el Jordi Bracons, que ja ens ho diu si no, si estarà o no a la Patum. Va, comencem. El futbol català l'has de seguir amb el Marvà. Cau una pluja d'eufòria, avui és el dia de la victòria. Aquí comença Futbol Català, amb Marc Marvà. Això és el podcast de futbol de casa nostra a la ràdio pública del país. Sota l'atenta mirada del Jordi Montalvo, els reflexes del Jordi Bracons, l'enginy de la Mònica Aguilar i la contundència del Samu Omedes. Cada setmana, la dosi de futbol de veritat que necessites. Benvinguts a Futbol Català, amb Marc Marvà. Ja el tenim aquí, eh? Ja el tenim aquí, Bracons, que avui t'hauries emportat aquell famós túnel dels entrenaments amb algunes, sí, algunes collajetes, no? T'hauria caigut? Sí, i una multa més que merescuda. És l'error de canviar de camí quan estàs habituat a fer un camí, que quan dius vaig a provar coses noves, sovint la cagues, doncs avui ha sigut el tema. Què t'has trobat pel camí, per cert? Un autobús cremat al mig Ostres. De Barcelona i, clar, dos carrers tallats a la Gran Via amb un, ja, bueno, un desplegament molt fort dels bombers. Sabem, podem confirmar si era alguna picada d'ull a la Patum de Berga, que ja comença a cremar Barcelona també? Ho he pensat, però he pensat que si fos una picada d'ull a la Patum hi hauria gent cantant i saltant pel voltant. No era, no? Sigut així. No hi havia cap àguila, no? Tampoc? No. Perfecte. Per cert, t'interessarà molt saber que aquí al teu costat tens el Pau Morral, qui ja ha avançat que s'endú els jugadors divendres a la nit en un retir espiritual perquè ningú s'apropi
Mira com riu. Sí. La ningú s'apropi a Porta França, tio. Sí. Home, amb la nit de dimecres i dijous ja passarà prou de factura. Sí. Si n'hi ha una tercera dissabte, només falta que els aplaudim abans d'entrar. O sigui que, yeah, vale. Si de cas. A veure, però ho saben ells o no? Estan d'acord? Sí, estan informats. Estan d'acord. Sí. Estan informats, sí. I com tens el vestidor, el pacte? El pacto del vestuario, que diria Van Gaal, com ha sigut, Pau? Per sort, entre cometes, el divendres, pues, el dia que és més pels nens, tot i que els joves, déu-n'hi-do també com hi van, però bueno, dimecres i dijous pues, els hi hem donat festa i tocarà pues, aguantar-los fora del camp. Bé, m'encanta. L'entrenador de divendres serà de recuperació, pràcticament, no? Vale. Sí, però m'agrada molt que els hi deixa sortir dos dies. Diu, hem de sortir dos dies. Escolta, si això després del partit va de puta mare, doncs està bé, no? Sí, sí. Totalment. A veure, estem, ho recordem, 67 punts Terrassa, 67 punts Torelló, 65 Berga, i després ja per sota tenim també el Ripollet. I aquest cap de setmana, que després anirem cap allà, parlarem amb la gent del Natació Terrassa, que també va líder, però també hi ha un derbi en aquest grup 4, que és el Porreig-Navàs, que me n'han parlat, s'esperen 1.000 persones a lo que li diuen el petit Anfield, o sigui, serà espectacular, i parlarem també amb la gent de Porreig i Navàs, on la veritat és que, Pau, és un grup que des de fora, fa setmanes que us seguim, i està sent divertidíssim, no sé des de dintre, però des de fora està sent molt divertit, enfrontaments directes, setmana rere setmana, no? Sí, és un grup, la veritat és que molt igualat, ja no només els punts que portem els quatre primers, és que jugues contra qualsevol equip i tothom competeix bé, i ells també ho poden dir. Vull dir, vas a... De fet, el Voltregà fins ara, només amb... aquesta setmana va guanyar vosaltres, però havia tret punts a tots els equips de dalt, i això és un equip que està lluitant per salvar-se. Sí, sí. La veritat és que sí, i el derbi Navàs-Porreig m'ha tocat viure com a entrenador del Navàs durant 3 anys i és algo diferent. Vull és especial, no? Molt, és espectacular. No sé si... Perdona, no sé si noteu molt el canvi de manera de jugar quan jugueu, diguem-ne, gent propera, derbis així de por, a més de Berguedà, també quan aneu al Bages, a quan aneu a... us toca jugar contra gent del Vallès. No sé si canvia molt. Nosaltres tenim la sort... o la desgràcia apropa't una mica, Pau, que si no... de tenir tres derbis, vull dir, amb el Gironella, el Porreig i amb el Navàs no és derbi, però com que els he entrenat amb tots sí que hi ha molt bona relació. Us coneixeu bé. Sí, massa. De fet, ja tots els meus amics i també el meu germà i, hòstia, ja... Bueno, també ha sigut molt maco. Al final, fa 3-2 setmanes vam jugar al Porreig i devia haver-hi més de 1.000 persones, segur. Espectacular, sí, és que m'encanta. Sí, el camp estava... Un dia, per cert, farem un estudi sociològic una mica amb això que dius, Bracons, de com el tipus de futbol canvia gairebé per província. O sigui, sí, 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 sí. Els partits, et diria, de Girona, o sigui, jo ara, per exemple, que estic en la primera catalana al grup més de Tarragona, hi ha una manera de jugar que sí, quan anàvem a jugar contra els equips de Girona, quan anaves a jugar, recordo, no sé, amb la Jonquera, etc., són Palamós, Lloret, en canvi ara jo que vaig a Tortosa i tal, és un altre tipus. Sí. Hauríem d'estudiar una mica com és el futbol dins de les províncies de Catalunya. Que és que jo, per exemple, el grup 4 l'he jugat molta part de la meva vida i jugant dins del Vallès, clar, quan anàvem a jugar cap amunt, canviava moltíssim. I aquest any que estic jugant al grup 3, també he notat un canvi... Més del Baix Llobregat, sí, no? Sí, més de Baix Llobregat, a Noia... Notes un canvi bastant substancial. Em guardo el... amb què, però... No, ho pots explicar. No, més desordre defensiu, a jugadors que... Algun improperi. Del mig del camp cap amunt bé, però després defensivament costa molt, hi ha moltíssimes errades, que crec que el grup 4, crec que els equips acostumen a ser bastant més equilibrats, és a dir, potser hi ha un futbol menys vistós, però que acostumen a ser guerres ben enteses de futbol, suposo que vosaltres que el jugueu... A veure, compartim això, Ferran, o no, una mica... Sí, de fet, ja tenen doncs, els equips que estan de mitja taula en avall, doncs que defensivament com a mínim són ordenats i que, de fet, aviam, molts cops, per molt que siguem dels equips més golejats o el que més, que més hem golejat. Més golejador, sí. Exacte. Doncs sí que és cert que molts partits doncs, et costa fer el primer gol i sobretot la majoria de cops acaba sent en pilota parada. Escolteu, per cert, està naixent també un fenomen aquí amb la gent, fa molta gràcia del Torelló,
que és, hi ha un TikToker que us està seguint, just abans de començar ens ho explicava, i no sé, Eloi, és un TikToker que últimament està seguint aquí els partits del Torelló per alguna cosa en concret o què està passant? No sé, crec que és de la zona, sí? I ha aprofitat per seguir-nos, tal com està la Lliga, no? Que està calenteta i divertida, sí. No? I bueno, hem vist que té cap a mig milió de seguidors al TikTok. Collons. I va fent, ens va seguint, sí. Ja portava 3 partits seguint-nos i sí. gravant els gols i fent una mica de comentarista. Mira, el podem veure, eh? El Dani Tarrés a TikTok amb aquests vídeos que fa, i aquest va ser un dels partits que precisament van anar al camp del... El tenim, no, Samu? Al camp del Torelló, mirem. 4 equipos, cualquiera de los 4 podría ganar la liga. Esto es lo que pasa en el grupo 4 de Segunda Catalana. Hoy me encuentro en Torelló, donde se enfrentan Torelló y San Feliu de Codines. El Torelló lucha para ascender y, ¿por qué no?, ganar la liga. Mira, mira, mira. Gol del Torelló, pam. Si ho posa el resum... Ara m'estic recordant que a Torelló vaig trencar una porta d'un vestidor. Ah, sí? Sí. Vas perdre. No, ens van fotre una... una atracada. Bona atracada, menta, eh? Ostres, bé, aquí, bona golejada contra el Sant Feliu de Codines, no? Jugàveu? Sí. És aquest partit, sí. Eloi? Sí. Va ser algun golet o no? No, aquest partit vaig fer 3 assistències, però gols cap. Gens malament. Gens malament, eh? Doncs aquí teniu, el Dani Tarrés, que espero que aquest cap de setmana també hi sigui. Com... Segur que sí. Per la gent d'Alberga, Eloi, quina benvinguda... L'ambient, l'afició, parlàvem del porreig que omplirà segurament en aquest derbi contra el Navàs, però pel que sabem hi ha molt d'ambient en els camps, sí. que hi ha sobretot en aquesta zona. Què s'espera aquest cap de setmana en el Torelló-Berga? Esperem... Bueno, a Torelló sempre estan benvinguts els equips. Sí? Són benvinguts? Sí. Vale. Però esperem que l'afició hi sigui i ens animi més fort que mai. Per què, allò de que són benvinguts? No, per res en especial. No és un camp, allò vols dir, molt calent o... No, bueno, jo crec que la pista de l'atletisme fa que no... És una mica més distància, sí, no? És una mica més distant amb el públic. Sí. I és més jugador entre jugador que pot haver-hi més guerrilles. Sí. Però tot i així... No. El públic és dels macos de la categoria. Sí. Jo he anat un parell de dies de veure'ls i hi ha camps més que et reben pitjor. Sí, sí. Després ho veurem en el Porreig Navàs, si estaves parlant per això, no? Em sembla. No, bueno, aquests també, encara. Bueno, aquests perquè els conec també és diferent, però yeah. Quan toquen al Vallès és complicat. Allà és dur. També és cert que aquest cap de setmana esperem que hi hagi més gent, perquè després de nosaltres juga també la tornada de play-offs al quart. El Torelló B. Sí? Per tant, esperem que hi hagi... A quarta catalana. Sí, exacte. Hi ha dos partits molt importants a la mateixa tarda. A les 4 nosaltres, a les 6 entenc, o més tard, juga el quarta catalana. Per tant, són dos finals pràcticament. La tornada del play-off de quarta catalana, que Torelló B contra qui és? Ho sabeu o no? Ara ho busquem, si no. És un equip de Viladecans. Ara ho buscarem. El sector Montserratina. Sector Montserratina. Allà van perdre 4-3, el Torelló. Per tant, ara aquí s'hi juga tot. Partit guapo. Hòstia, una promoció a Sens canviant a més de comarca és de les divertides. És de... Que es preparin, saps? Pel que he vist que els de Viladecans fins i tot volen fer un autobús per portar-los cap a Torelló. Per tant, almenys gent hi haurà. Els hi proposem que vinguin... Mira, a veure, farem bé això. Gent del sector Montserratina. Agafeu l'autocar ja a les 3, us planteu a Torelló a les 4, animeu en el Torelló-Berga, qui vulgueu, però viviu aquest ambient de segona catalana i ja us hi quedeu i després aneu contra el filial del Torelló i animeu el sector Montserratina. Però, home, viure un partit com aquest ha de ser preciós, i a part si ets totalment neutral, no? Home, ja passes bé i ja vas escalfant pel partit de les 6, perquè a les 4, per tant, és el Torelló-Berga i a les 6... és el filial del Torelló contra el sector Montserratina. Que també el sector Montserratina, que també és filial, que depèn del que vegin, poden decidir, hosti, no ens ve de gust pujar, donem el partit per perdut i ens quedem a la tranquil·litat de la quarta, perquè potser si ens toca jugar unes categories més amunt, ens apreten més i potser no ens ve de gust. També pot servir per... Ah, és un filial, el sector Montserratina. Sí, el primer equip està amb nosaltres, el grup 3, que també està lluitant per no baixar, o sigui que... Bon equipet, també, per cert. Bon equipet, m'agrada. Doncs, escolteu, aquest grup 4, que us ho dèiem i us ho tornem a repetir, Natació Terrassa, 67 punts, Torelló, 67 punts, Berga, 65, i el Ripollet, que... Jo et diria que ara està lluitant per intentar-se colar en el play-off amb 62 punts. El primer puja directe, el segon i el tercer faran play-off,
Veurem quin playoff, Pau, perquè abans de començar ho parlàvem. Si us enfrontareu entre els del mateix grup, el pla de competició encara no està determinat en com serà el playoff, o si us afronteu un segon contra el tercer d'un altre grup, a veure com acaba sent això. Jo, pel que ens ha explicat, teòricament és amb el del mateix grup. No sé si vosaltres sabeu. Vosaltres també teniu entès això fins ara. I fot un pal de Déu, la veritat. Clar, perquè podria ser que Torelló-Berga fóssiu els de playoff, no? Pot ser, mira, sí. Pot ser. És que està molt igualat. Vull dir, al final també hi ha braços pel mig i... Vull dir, està molt igualat, massa. Vosaltres teniu Berga, que eren dues jornades. Jugueu contra el Torelló i l'última jornada a casa contra... El Voltregà a casa. Contra el Voltregà, que tinc aquí la... Sí, s'està jugant... La classificació, s'està jugant per baix, el Voltregà. Sí, està jugant al Barça. I vosaltres teniu a casa el Berga i després on acabeu? A Camp del Gironella. Que si no... No s'estarà jugant res al Gironella. No, però és dels equips que menys gols els hi fan. Per anar a mitja taula rep bastant pocs gols, si no ho tinc mal vist. Llavors, coses importants. Les amistats entre equips. Al Gironella què li interessa, per exemple? Si són amics del Torelló, del Berga, us volen fotre a tots i que guanyin Natació Terrassa. Per exemple, en una última jornada, la gent de Gironella... Què, Eloi, tens alguna sospita o no? Bueno, jo conec el míster. Va! Anem a disputar. El Torró. El Pau, diu, hòstia, sí. Va entrar a Manresa, no? Sí, vam pujar a la Nacional i, per tant, tenim molt bona relació. Bé. Hòstia. A veure si podem fer alguna cosa. Bé, veus? Aquí ja tenim un primer WhatsApp, eh? Per tant, abertament de Biscot, oi? Sí. Última jornada, hi haurà WhatsApp. Molt a favor. I, Pau, sabeu alguna cosa amb la gent de Voltregà o...? Bueno, al final ells s'estan jugant molt. Vull dir, tampoc crec que... Si aquesta setmana guanyen, es jugaran al Barça i no crec que vinguin a passejar. No, no. Clar. I a més, és un equip que dona guerra. De fet, el Natació i el Ripollet van perdre fa res. En un menys d'un mes han perdut els dos allà al seu camp. Sí. I és un camp que costa. I Camp del Torelló també van puntuar l'anada. Sí. La tornada, per desgràcia, no. Però bueno, que van guanyar aquest dissabte. Sí. I això. I no sé, tant de bo... Sí que és complicat, perquè està tot massa igualat. El Natació Terrassa s'enfronta aquest cap de setmana contra el Rubí Atlètic i el Ripollet contra la Romànica, que també està a baix, però ho té més fàcil, entre comènes, no? La Romànica s'està jugant també al... Crec que està descendut. Està descendit ja, no? La Romànica. És el Rubí. És el Rubí qui s'ho està jugant. I s'ha posat a la zona baixa, també. El Rubí sí que està jugant bastant i és un equip que pilota, és un equip molt jove com un filial i proposa molt bé i passa que sí que a nivell defensiu es pateix una mica més, però la veritat és que molt bé. Doncs anem a parlar amb la gent del Natació Terrassa o què? Som-hi. Precons, tenies alguna cosa o no? No, mals records de Natació Terrassa. Mals records? Sí, que els hi vagi tot molt bé. Sí, dos ascensos en 5 anys, seria el tercer ascens en 6 anys, la gent del Natació Terrassa i ja podem, em sembla, saludar a l'Ivan Muñoz, el seu director esportiu. Va, anem. Jo vull un camp de sorra petitet, un públic que apreti molt i un marcador que no funcioni. Futbol Català, amb Marc Marvà. El tenim per aquí, em sembla, ja l'Ivan Muñoz, per afegir en aquesta festa de la Patum. M'agrada molt el titular. La Patum de Berga esclata amb la segona catalana. No sé què en sap de la Patum de Berga l'Ivan Muñoz. Ivan, benvingut al podcast de Futbol Català. Hola, bona tarda. Jugueu contra el Rubí Atlètic i no sé si sabeu que en aquesta situació també on Torelló i Berga s'enfrontaran enmig de la Patum. Vull dir que hi ha una circumstància aquí social i cultural i festiva que no sé si pot influir a nivell esportiu en el vostre favor, Ivan. Esperem que sí. Esperem que sí. Vosaltres contra el Rubí Atlètic, ara el Pau Morral, l'entrenador del Berga, deia que és un equip jove, també que proposa, però us queden dues jornades i ho teniu a les vostres mans. Depèn de vosaltres l'ascens directe. Sí, la veritat és que sí. Com comentava el Pau, que he entrat una mica abans de l'hora, és un equip molt jove, el Rubí Atlètic, que proposa molt bé la pilota i segur que és un rival que al final també s'està jugant al descens i ens costarà molt de guanyar, la veritat. Ivan, no sé si us esperàveu signar una temporada com la que esteu signant, perquè al final Natació Terrassa sempre
té la sensació, o hi ha la sensació que ha estat com eclipsat, equips de Terrassa, sobretot amb el Terrassa. No sé si us esperàveu això i si us veieu l'any vinent competint amb una primera catalana. Sí que és veritat que el vostre camp apreteu moltíssim. No sé si us esperàveu una temporada com aquesta. No, la veritat és que no. La veritat és que els nostres plans, al final la temporada passada ens vam salvar al final a la promoció aquesta permanència, sí, que es va fer. I sí, és veritat que al final hem mantingut un bloc bastant igual, el 80% de jugadors més o menys, amb 3 o 4 incorporacions, però com bé dieu, al final nosaltres som una secció dins un club que no és de futbol i al final a nivell pressupostari, per exemple, nosaltres som res, tots els jugadors nostres paguen una quota de soci cada mes i cap jugador cobra. Per això, al final, això és un mèrit brutal dels jugadors i al final és un somni. Ens veiem competint l'any vinent si pugem? Bueno, ojalà, la veritat. Jo crec que al final, per les característiques del nostre club i del nostre equip, mantindrem pràcticament tota la base i tots els jugadors que són d'aquí, de la casa, i veurem. Però bueno, encara queden dos partits i veurem a veure com va. Aturem-nos aquí un moment amb això que diu l'Ivan, perquè a mi m'agrada. Crec que la línia de la segona catalana és la línia on ja és una categoria on hi ha clubs que es deixen diners amb alguns jugadors importants, amb alguns dels clubs que tenim en aquest grup, altres com el Natació Terrassa que no ho fa, i aleshores doncs es generen situacions, segurament algun club entrena 2 dies, un altre club entrena 3, no sé si hi ha clubs que arriben a entrenar-ne 4, no ho crec, però no, Pau, com a entrenador estàs d'acord amb mi que a vegades hi ha clubs d'una sintonia i altres d'una altra que després us trobeu tots junts en aquest grup 4? Sí, de fet, jo conec la situació real de Navàs a dintre perquè he estat 5 anys allà, sí, i és diferent a la que podem tenir nosaltres a Berga o crec que tenen altres equips dels que estem a dalt, i evidentment diferent a la natació, que això que tenen és difícil i té molt de mèrit, però també a vegades fa, que és una cosa similar a que passa a Navàs, a Porreig, que hi ha molt sentiment de pertinència, la gent, clar, hi ha un nucli de jugadors que a vegades no el treus d'allà per res. Exacte. Sí, sí. I això també, doncs, suposo que fa que es portin anys junts. De fet, a tercera vam coincidir l'any que vam pujar al natació, jo portava el Navàs l'any que va pujar al natació, i molts jugadors d'aquesta plantilla ja estaven llavors al primer equip. Ivan, amb això són 2 ascensos en aquests 5 anys que parlàveu i, per tant, entenc això que diu el Pau, també la importància, no? Deu tenir un nucli dur de jugadors aquí que fa temps que estan creixent en el natació, no? Sí, tal com diu el Pau, és totalment cert. Dels 24-25 jugadors que tenim en plantilla, pràcticament 18 jugadors han jugat al futbol base aquí al club. I al final han fet molta trajectòria aquí i potser han marxat algun any puntual, però bàsicament tota la seva trajectòria esportiva de futbol base des de petits ha sigut aquí al club. Al final això que diu el Pau és veritat, el sentiment de pertinença segurament que tenen aquí és molt potent i això és el nostre punt fort segurament. Sí, i suposo que serà també un dels punts forts per a l'hora de si hi ha ascens, i ja potser fins i tot si no hi hagués ascens, segur que molts equips trucaran a la porta i oferint diners. Entenc que el fet del sentiment de pertinença serà una de les armes per intentar retenir tota aquesta gent que pugui ser susceptible de que rebi alguna oferta, no, Ivan? Sí, segurament, la veritat és que sí. Sí que tinc constància de que hi ha algun club que ja ens ha trucat algun jugador, però ara sí que és veritat que al final els jugadors nostres ara mateix estan pensant a la final de temporada i després ja veurem. Teniu Rubí, Atlètic, i l'última jornada amb qui és, Ivan? Sabadell Nord. Sabadell Nord. Sabadell Nord, a camp del Sabadell Nord, que amb 39 punts... Sí, no? Sí que està salvat, no? Jo crec que... Depèn del que faci aquesta... Però vaja, no sé, Terrassa i Sabadell no seria la millor relació així des de fora com la que puguin tenir Porreig i Navàs, eh? O com ho veus, Ivan? No, al final segurament penso al final que no els interessarà gaire, no? Que posem, yeah, nosaltres. Però suposo que ens aniran a guanyar, però com és normal, com els hi fan tots els equips. Sí, camp del Sabadell Nord, camp que vas a patir, Aquí us ho diu en primera persona, algú que ho ha viscut. Ai, que he marcat, diu el Samu, és veritat, amb el canvi de led vaig marcar allà. Tens raó, Samu, no me'n recordava. Però
Vam empatar, no? Vam empatar un, és veritat. Però a patir, us tocarà anar a patir en l'última jornada. I per acabar, Ivan, m'agradaria que l'Ivan parlés una mica de quin tipus d'equips veu a Berga i Torelló, i el Pau que parlés com veu el natació, però futbolísticament. Sí, eh? Sí. I després l'Eloi i el Ferran, que ens parléssiu també del natació i del Berga. No? Ivan, com podem parlar o quin tipus d'equip veieu en els vostres rivals en el Berga, per començar? Doncs, per exemple, me'n recordo el partit de nada allà al camp del Berga, que jo crec que ha sigut un dels equips que més ens ha tret la pilota. Me'n recordo el Berga, un partit de nada que ens va fer que va ser molt complet, i sí que és veritat que segurament en una de les poques aproximacions que vam tenir porta va ser el nostre gol. Vam estar molt bé defensivament, és veritat, però el Berga la veritat és que és un equip molt potent. És un equip molt potent, que juga molt bé a pilota, que la defensa molt bé, que té tres o quatre jugadors que per mi penso que són diferencials. El seu davanter, l'Artigas, és un jugador espectacular. I la veritat és que és un equip molt complet, molt complet. M'agrada sentir com s'elogien entre ells. Molt complet, però cap al min, eh? Exacte, sí, però també té les... Això és veritat. Exacte, també té les seves virtuts. Eloi, Ferran, què podem dir d'aquest natació Terrassa que va líder amb el que esteu empatats a punts? És que i us guanyen, entenc, per tant, pel gol a Beraix ara mateix. Sí. Ells són líders i vosaltres segons per això. Eloi? No us hi desitgem el millor, no? Però bé, un equip crec que molt jove, pel que vaig veure, i molt pilotero. Uh-huh. Els agrada tenir la pilota i sí que el seu camp, recordo que no vam tenir la pilota gaire nosaltres, tot i això els vam guanyar, els vam acabar guanyant. Però això, jo recordo molt bon equip, la veritat. Sí? Reforçant el que diu l'Eloi, jo me'n recordo que tàcticament, sobretot amb la sortida de pilota, doncs tenia la sortida de pilota com molt clara, veia un equip molt ordenat, i llavors nosaltres vam acabar guanyant perquè jo crec que ens vam creure una mica més i sobretot amb la pilota parada és on vam ser diferencials i vam poder guanyar el partit. Per tant, el gol a Beraix entre natació i Torelló, com està? El tenen ells perquè a casa ens van guanyar 1-3 i nosaltres sí. Allà vam guanyar 1-2. Tremendo, eh? Per aquell golet, Per aquell golet, eh? I el Pau, què ens has de dir del natació? I també et preguntaré pel Torelló després. Sí. Bueno, nosaltres és el natació quan va venir a casa nostra. No estava tan a dalt, vull dir, han agafat, després van agafar una dinàmica just sí. Després de nosaltres, de la jornada 7, que no perdien fins a la 19... No, perdó, van estar 17 o 18 jornades sense perdre. No sé quantes sí. Van ser, Ivan. Va ser, van ser 19 jornades. 19, va ser més d'una volta. Sí, va ser més d'una volta sense perdre. I va ser poc després de guanyar-nos a nosaltres que van començar a escalar posicions. I jo els he vist les dues versions. A l'anada van plantejar-nos un partit a nivell defensiu... Bueno, nosaltres poder també va ser per la proposta nostra, els vam tancar molt, uh-huh. Vam dominar, ens va costar, avui a nivell defensiu estaven les línies molt juntes, conceptes molt clars, i amb una contra, crec que les poques ocasions que van tenir ens van fer el 0-1, nosaltres les que vam tenir no van estar encertats, el seu porter també en va parar dues de molt bones, i la tornada va ser un partit bastant diferent. Nosaltres vam ser més verticals, ells van intentar proposar més, i també va ser molt igualat, va acabar 0-0, però ells en van tenir algunes de molt bones, també... Inclús el descompte vam fer dos pals, tot i estar molt menys. I bueno, és que al final aquesta... són detalls, el futbol yeah. Són detalls, però aquest any en aquesta lliga encara més, perquè està tot molt igualat. Sí, al final, sí. A mi, si el temps de descompte, una d'aquelles dues que fotem el pal, la fotem a dins, sí, eh? Pues... sí. Amb el Ripollet, per cert, com teniu el gol a Beraix, al Berga? El vam perdre. El teniu perdut. A casa havíem guanyat i allà anàvem 1-1 i el 90 ens van fer un gol... Clar. Fora de joc, però... I llavors vam anar a empatar i a la contra ens van fer un tercer. Us van fer un tercer. Sí, per tant, això... clar, perquè si aquest cap de setmana perdéssiu contra el Torelló i el Ripollet guanyés, sortiríeu de la zona també de play-off. Eh? Però què calentet està això de Bracons. Perdoneu, però ens ho passem molt bé, vull dir... Sí, a més, perdó, que el Ripollet és un d'aquells equips... O sigui, crec que és tot el contrari del que seria el Natació Terrassa, perquè el Ripollet fa anys que, diguem-ne, té un pressupost entre important i molt important sí. A la categoria per... i té vaig jugadors... jugar contra ells a principi d'any, sí. Abans de començar jo la Lliga després de Nadal. I, sí, bueno, sí, és un equipàs. Tenim dos o tres tios al mig camp, veterans, que ens van treure la bola sí. I vam córrer. És un equipàs, però al final és això, la competició no entén que si cobres totalment. X o si sí. Pagues, i al final tu guanyes dins de la gespa. O sigui que el Ripollet... De fet, les últimes setmanes s'han reforçat una barbaritat. Han fitxat 4 o 5 jugadors que porten dos partits, un...
De fet, amb nosaltres en van debutar dos. I la setmana abans amb Voltregant havien debutat, crec, un parell més. Vull dir, però bueno, no, la veritat és que té un equip molt maco. Vull dir... El Ripollet juga contra la Romànica, eh? Ho dèiem sí. Aquest cap de setmana. Ivan, moltíssimes gràcies. Sort amb el que queda. O sigui, encara no ho teniu fet. És a dir, anava a dir, gairebé és matemàtic, depèn del que feu aquest cap de setmana, matemàtic serà l'ascens o el play-off, depenent del que feu i el que faci el Ripollet, i a veure com acaba la temporada. Molt bé, doncs moltes gràcies. Desitjar-li una mica de mala sort al Florio del Berga. Ara. I que a veure si fan el resultat que més ens agradaria. I nosaltres quin és el que més agradaria? Guanyar. Què és el que us interessa? Et pregunta el Pau. Jo, sincerament, no sé, però si t'haig de dir alguna cosa, prefereixo que perdi el Torelló, la veritat. Però si no, un empat. Bueno, firmo... Firmes amb sang. Firmes, no? Eh? Pot ser que les dues. Sí. Gràcies, diuen que gràcies, eh, Ivan? Aquí l'Eloi i el Ferran. Però és que m'agrada molt, perquè diu, no, ara, clar, prefereixo que perdi el Berga, no? Però, ai, que perdi el Torelló, si no, que empatin. Però realment tampoc saps què vols, o sigui, és una esquizofrènia absoluta. El que t'interessa és guanyar tu. Sí, al final és guanyar, perquè al final, ell, o sigui, la natació tampoc té un partit senzill, que el Rubí pot ser que et surti un partit bé, que és a dir, senzill, que el Rubí li faci el primer i ja s'enfonsin, o que se't presenti en batalla al final. O sigui, potser vosaltres empateu, el natació perd, sí, i sí. Canvia completament la pel·lícula. Vull dir que és els números de l'àvia no serviran per res. És guanyar i tira. Ivan, moltíssimes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Va, i abans d'anar cap al derbi, aquest derbi també que viurem del grup 4 entre el Porreig i el Navàson, la veritat, cap dels dos s'està jugant gaire, perquè tots dos amb 45 punts Porreig i 41 Navàs, jo crec que l'objectiu de Navàs és acabar per davant del Porreig un de l'altre. Però tornem a la Patum, perquè això és el que s'està vivint aquesta setmana a Berga, i els jugadors del Berga estan concentrats! M'encanta, mira les imatges de la plaça de Berga. Pau, no els envies això pel YouTube ni pel WhatsApp, no? Dimecres i dijous i sant tots aquí, o sigui que això és inevitable. Estem veient imatges dels plens de la plaça. De... Sí, això és el dijous o el diumenge. Exacte, en l'inici d'aquesta Patum, o sigui que això no s'ho perdran, eh, Pau? No, això no. Hem posat imatges per si veieu el podcast, imatges que no es perdran, per exemple. Això hi seran tots, tots. Ja passa factura. L'únic que els hi pots dir és no us feu mal, no? Sí, que no es facin mal. Que no hi hagi un esguins estrany, que no... Que es cuidin per dintre, això no ho puc evitar, que només que es foti, que no se'm lesioni cap. Exacte. Que vindran destruïts divendres a entrenar, segur. Total, eh? Amb aquestes imatges, que són aquests plens, es queda totes les fosques a la plaça de Sant Pere, exacte, no em sortia el nom, i s'encenen tots els focs. Setmana de la Patum, crec que hauries de ser molt astronauta a Catalunya per no saber què és la Patum de Berga, no, Bracons? Sí, ser molt astronauta o ser un autèntic incul de la vida. Què pot passar en aquesta vida? Exacte. Si has ficat al Google què és la Patum de Berga, tenim un problema. A mi, que escoltes el podcast de Futbol Català. I farmàcia pa cavall. No hi serà ningú del Torelló, estem segurs, Ferran, Eloi? No, jo crec que no hi haurà pas ningú. No. Tu, Eloi, et veig amb ganes, puja divendres. Jo parlo amb el Prici. Puja divendres, no pateixis. Puja divendres, que tens tot pagat. I si vols, hi fiquem un taxi tot per tornar. Pau, convidem a la gent del Torelló, no? Sí. Sí, oi? Hi haurà... No els hi faltarà res. Deu haver-hi un xiringuito d'alberga allà. Sí, el xiringuito d'alberga. No els hi faltarà res. Poden venir divendres, que si cal, els hi fiquem una furgoneta per baixar cap a Torelló. Només cal dir, som jugadors del Torelló, amb tot convidat, no? Sí. Això, Ferran, ho tens a la mà, tio. Dissabte dius que seràs porter suplent. Ni els veterans, que són els més festeros, sortiran de festa. No, no, ni els veterans. No, no. Esperem. Potser Adrià Torrejón, no crec. Traiem noms, eh? Noms, a més! Adrià Torrejón, t'estem buscant. Qui més, Eloi? Algun altre nom susceptible? Bueno, els veterans, sobretot. Pel coll.
Jo a Samu que anirà a Xiringuito sí, a dir que és del Torelló, eh? Va, que tu tens un altre playoff, home. Ostres, no l'havia pensat aquesta. Ara el Xiringuito alberga tot sí, sí. ple amb gent dient que és del Torelló, eh? Sí, sí. Soc jugador del Torelló. Soc jugador del Torelló. Pau, però aneu molt lluny o no aquesta concentració que fareu als afores de Berga? Dormim a Ripoll, a 15 minutets de Torelló. Ja vindrem a tirar petardos. També ens llibrem la ubicació, tio. Farem la foto amb el Ripoll. Exacte, no? Us convidem. Seria històric que anés algú a tirar petards sí, allà. Volem vídeo, eh? Volem vídeo, sí, sí. Oh, espectacular. Com... Hi podria anar, no? Sí. Què, aquí? Ja tenim noms, algú hi anirà? Qui anirà? Qui anirà, Ferran? No, l'Amadeu és el... Nostre utillero. L'utillero, a l'Amadeu. L'utillero del Torelló, que s'aproparà a Ripoll, eh? Estem ja insinuant. En fi, escolteu, un altre derbi en aquest grup 4 segona catalana, el Porreig Navàs, a el que li diuen el petit Anfield. Tu hi has jugat allà? Jo no hi he jugat allà. Camp del Porreig? Sí. Sí, sí. Sí? Sí. A veure. Va, que ara ens ho expliquen, ara ens ho expliquen. Aquí ens hem enamorat del futbol català des de fa anys. El juguem, el presidim i, sobretot, te l'expliquem. Futbol català, amb Marc Marvà. S'esperen aquest cap de setmana 1.000 persones al camp del Porreig, el que se l'anomena un petit Anfield, i tenim amb nosaltres doncs, dos dels que seran els protagonistes. Un, l'entrenador del Navàs, l'Adrià Torres, i l'altre, el Roger Claret, migcampista i jugador del Torreig. Aquí els tenim. Adrià Torres, benvingut. Bona tarda, gràcies. I el Roger Claret també. Roger, benvingut. Hola, bona tarda a tothom, moltes gràcies. Roger, escolta'm, cants de sirena aquí fora de micro que parlen d'un jugadoràs, eh? No sé què n'has de dir al voltant d'això, i que tenim un entrenador que et va tenir el Nàstic de Manresa aquí a prop. No sé si això és cert o no. És cert. Amb el Pau ja ens coneixem de fa temps i bueno... I jo a nivell personal sempre intento fer el millor i ajudar l'equip i ja està. I, hòstia, sempre s'agraeix que et diguin coses d'aquestes. Sí, Adrià, haurem de lligar el Roger en cur o com funciona això? I, bueno, el Roger i a tots una mica, no? Perquè el Porreig és un molt bon equip i la faceta ofensiva, doncs, evidentment, de mig del camp endavant tenen molt talent. Vull dir que sí, controlar una mica tots. Escolta'm, me n'han parlat molt i ens n'han parlat molt d'aquest derbi. Adrià, com a entrenador, com ho prepares en una setmana especial en la que esportivament no hi ha no és decisiu en aquest cas, però entenc que l'estiu pot ser molt llarg per aquell que perdi, t'ho estaran recordant tots els dies des d'avui fins que comenci una nova temporada, no? Segurament. Al final... la setmana, doncs, l'objectiu està clar, és anar al camp del Porreig, que fora de casa ens està costant molt. Aquesta temporada només hem aconseguit dues victòries. I, bueno, el fet d'anar a Porreig, que és un camp que els navasencs, doncs, li tenim o li tenen, perquè ja m'hi puc mig considerar no navasenc, sí. Doncs un gran, bueno, una gran rivalitat i alhora, doncs, com has dit tu, tenim clar que volem guanyar més que res perquè és un derbi i els derbis doncs, sempre hi ha aquesta xispa de voler-lo guanyar. Sí que és cert que heu parlat en tot moment que nosaltres tenim la feina feta i encara no és matemàtic, no? Vale. No, exacte, no ho és. Per tant, nosaltres també ens ho agafem com... és una final per nosaltres, no?, d'anar allà al camp del Porreig a guanyar i a consolidar una mica aquesta permanència que hem estat treballant fins ara, no? I, Roger, tu com a jugador local, no sé, deus tenir ganes de ja estar al vestidor i anar sentint el xup-xup a fora, sortir al camp, tot això. Això del petit Anfield de Porreig, explica'ns una mica què és, si ho has viscut, i entenc que en un derbi deu ser espectacular, no?, poder-ho viure. Sí, no, bueno, aquí... tots els derbis i tots els partits al camp del Porreig, no sé, tot el poble s'uneix i és increïble la gent que hi va, tots els partits, i en els derbis encara més. I en el d'aquesta setmana, lògicament, entre la rivalitat que hi ha i tot, estarà, bueno, jo crec que estarà molt ple, i a part amb aquesta espineta de la primera volta, que va ser un partit bastant dur per nosaltres, pels jugadors, i això, intentar fer el millor partit possible. Sí, Roger, no sé si el fet de tenir la possibilitat de complicar una mica la vida als vostres
rivals i els vostres veïns. No sé si és algo que us fa encara dir... No, encara no marxem de vacances, fem una setmana més a sac i aviam si els hi podem amargar una miqueta la vida. Ah, sí, sí, bueno, això és una mica el que he dit abans. Tenim l'espineta aquesta de la primera volta i, bueno, i això, intentar de treure el màxim bon resultat possible i, bueno, a més, ells abans, el Pau, la temporada passada, ja ens va fotre allà al camp del Navàs, sí? I això també és recorde. A veure, un moment. Podem estar allà. Per parts. A l'anada, Roger, sí, estem cobrant moltes factures que molta gent ha de respondre aquí. A veure, a l'anada què va passar, Roger? Perquè l'has mencionat ja dues vegades. Què va passar a l'anada i l'Adrià respondrà. Us van atracar o no? No. Són un partit una mica complicat, una expulsió els primers minuts, llavors, bueno, Navàs té molt bon equip, sincerament, i molts bons jugadors, i allà el seu camp costa molt també. I, bueno, és un equip molt potent i van haver-hi unes certes circumstàncies, això de, bueno, una expulsió als primers minuts que el va condicionar tot i d'allà ja va ser, bueno, ja vam quedar 3-0 i tal i... 3-0. I és un cop dur, sí. Adrià, què n'has de dir? Digues, Roger, digues. No, perdona, no et volia tallar, digues. Però, bueno, això pels que ens agrada el futbol i vivim... Bueno, som molt futboleros, doncs això recorda i et toca la fibra aquella de dir, hòstia, aviam si podem ara tornar-hi d'alguna manera. Home, és que el 3-0 deu coure. Mira, Pau, digues, el Pau vol... Roger, està molt bé això, però dissabte, a Berga què? Se t'hi veurà o no? Amb el barret i el mocador. No. Dissabte impossible. Dissabte no? Això ho tinc. Ho tens clar, eh? O surto a Patum o vaig a jugar. Les dues coses són incompatibles. Són incompatibles, eh? Però dimecres, dijous i divendres sí, eh? Dimecres, dijous i divendres sí. Un ratet sí, dimecres i dijous un ratet sí. Un ratet, un ratet segur. Un ratet que no especifiquem hores, és a dir, és una forquilla d'hores que pot anar 15 minuts. A part, després, hi ha molta gent a plaça, potser no pot sortir, saps? Costa. S'acaba la cobertura. També costa. No sé si teniu instruccions, Roger, del míster, en alguna cosa així. També he vist que el partit és a les 4:30 de la tarda, diumenge. Sempre juga allà. No sé si sempre jugueu en aquest horari o us l'han canviat a propòsit per, ostres, ja que és Patum, allarguem al màxim la recuperació del jugador, Roger, o és horari que teniu? No, és horari, sempre juguem nosaltres. Bueno, sempre, tota la vida, el Porret ha jugat diumenge a la tarda. Partem això, perquè, clar, és un poble molt petit i, bueno, molt futbolero i tota la gent el diumenge és sagrat en el camp. I això, i per això no s'ha intentat canviar. Bueno, crec que va haver-hi, diria que hi va haver-hi algun intentar de canviar-ho o alguna cosa, però per diferents motius em sembla que al final es va decidir deixar-ho diumenge i ja està. Diumenge a dos quarts de cinc, eh? No, amb l'Adrià, no? Digues, Racons, digues. Jo, el Roger et volia preguntar, sovint aquests derbis, per la gent que no està acostumat a viure'ls o que és nova, els més veterans o els que sou del poble, li expliqueu com es viuen i com s'han d'encarar. No sé si en aquesta ocasió el míster se li ha d'explicar una mica també, perquè ell ve del Vallès. No sé si Joan García, no? Joan García. Ah, sí, és en Cugatenc. Home, sí, és veritat. No sé si li heu d'explicar o ja n'ha viscut uns quants de derbis i ja sap una mica com va el tema. Sí, bueno, jo suposo que ell ja ha anat veient el rotllo aquesta temporada que ha estat aquí. Ja ha viscut alguns derbis, allà a Navàs ja hi era, perquè ell va venir a mitja temporada. Bueno, això, el segon partit va ser el del Navàs. I clar, allà, per molt que t'expliquin tant entrenadors com jugadors i tal, una cosa és explicar i l'altra cosa és viure-ho. Quan estàs allà i, ostres, és una sensació, ja et dic, increïble. I això, una cosa és tu el que puguis explicar, que ja ho intentem, sobretot això, amb els jugadors joves, amb els jugadors que no estan tan acostumats, ja se'ls intenta fer 5 cèntims, però clar, quan es troben allà, a l'hora de la veritat, impressiona, la veritat és que impressiona. El cul apreta. La suor freda, eh? Sí, sobretot quan jugues a... De visitant, Adrià, no sé si amb això que explica el Roger, no sé si vosaltres, igual que Navàs veu viure un 3-0, que no sé si vols apuntar alguna coseta sobre l'expulsió, sobre el partit d'anada, sobre els mèrits que veu fer. Mira com riu l'Adrià, mita. No, vull dir, o sigui, si una cosa tinc clara és que el partit de l'anada, nosaltres vam sortir com avions, cosa que penso que no hem fet sempre,
i això evidentment també ens ha perjudicat en molts altres partits, però bueno, ja heu dit, el derbi es viu diferent i aquell dia doncs vam sortir amb tromba, vam sortir molt bé i penso que l'expulsió, segons el meu criteri, era justa, evidentment. No sé què en pensa, Roger, però no n'hem parlat mai d'aquesta jugada concreta, però és veritat que, bueno, que a partir d'aquell moment sí que és cert que jugàvem menys des del minut, no sé si va ser 5 o 7, vull dir, molt d'hora, et condiciona moltíssim, però bueno, altres vegades també ens ha jugat en contra això, de jugar amb un menys, i al final doncs, tu has de competir, no? En aquell moment clar. Penso que nosaltres vam fer un bon partit i ens va anar tot de cara, també és cert, ens va anar tot de cara. I sabem que aquest diumenge el partit serà completament diferent. No crec que hi hagi una expulsió... Bueno, mai se sap, no? Mai se sap, sí. Exacte, vull dir, són condicionants relativament atípics. No solen passar gaire sovint. I en relació a això que deies, tu, Pau, deus jugar... El Pau Morral deu jugar el dissabte, no?, contra el Torelló. Sí, i ha explicat, sí, Adrià, quan... ha explicat, per cert, et dono idees, si necessites. El Pau concentra el seu equip el divendres, sí, a la nit. Sí, ho sé. Ho saps, ja estàs al dia? No, estàs al dia? No, però jo el que pensava és que potser s'endugui el Roger el dissabte. Perquè, clar... Una de Torelló, Pau, reculls el Roger. Si el resultat va bé, ja passaré per Porreig. Clar, perquè la festa de Berga dissabte, si guanyeu, serà important, no? Bastant. Serà important. Dimarts encara durant ressaques. Dimarts encara. Encara. Per tant, Adrià, estàs convidant el Pau que passi a buscar el Roger després del partit del Torelló, no? Ja, home, sí. Tu fas alguna concentració especial o has pensat alguna cosa en relació amb la Patum o no, amb l'equip del Navas? No, fem res especial. Sí que és cert que penso que tampoc hi ha tants patumaires com a Porreig. Algun que altre n'hi haurà i, evidentment, doncs, han de tenir molt clar les prioritats en aquest moment de temporada, no? I tenint en compte que diumenge hi ha un derbi, que és un partit molt maco de jugar. Jo només n'he viscut un com a entrenador, que abans parlàveu amb el Roger dels veterans, què feien amb el Mister Nou. Sí. Jo, per mi, també el primer va ser el de l'anada i realment és increïble. Jo els he vist com a aficionat des de fora, però quan estàs a dintre és increïble tot el que apreta la gent, tant d'una banda com de l'altra, partit maco, intens, vull dir, res, esperem que el de diumenge doncs, també ho sigui, pel bé del futbol, doncs al final aquests partits són els que realment valen la pena. No? Totalment, i fan futbol català, Bracons, que jo crec que és la joia que tenim aquests derbis, al final, juguin o no juguin, o sigui, et diria, pel futbol català, la rivalitat entre Navas i Porreig és molt més bonica i és més històrica i és més... Si vas t'asseus a un bar de Porreig i dius, què? El derbi amb el Navas, vas a algú de natació Terrassa, no té ni idea, potser que s'està jugant amb el Torelló la Lliga, en canvi això és una cosa que dura des de fa molts anys, no? També. Sí, sí, 100%. De fet, segur que és durant dies i setmanes que es parla dels partits i de com va la Lliga d'un segona catalana, que al final és el més maco de tot, de generar aquesta sinergia amb la gent del poble i dels voltants també. Anireu algú de vosaltres o coneixeu gent també que va veure aquests derbis? Per exemple, Eloi, en coneixeu, no?, de gent que es desplaça? Jo ara ho estava pensant, a veure, però perquè m'agradaria anar-hi al camp del Porreig i he anat més d'un dia a veure'ls, perquè tinc familiars a Navas i és guai. Bon derbi, no? Sí, està guapo, la veritat. Ferran, coneixem algú que s'hi desplaçarà? No, jo no ho veig pas de tant a prop, no tinc pas ningú del meu voltant. I Pau, tu hi seràs o no, diumenge? Sí, és molt probable, si no em fan treballar el xiringuito a la Patum, intentaré ser-hi, sí, perquè al final... Soc de Navas. No, jo... Tu ets de Navas, per tant, que no ets imparcial, diumenge. No, gens i mica, jo guanyo el Navas, no enganyaré ningú. I també això, perquè s'obrien la salvació, que ojalà ho haguéssim fet aquesta setmana amb el natació, però no es van donar els condicionants, no perquè ells no fessin les coses bé, que la veritat van fer un gran partit al Navas, però bueno, al final els van fer dos gols de penal i els van remuntar. I res. Jo amb el Porreig, doncs, hi tinc molta amistat amb molts jugadors, amb el Roger sobretot, que és el que he tingut la sort d'entrenar, però, evidentment, diumenge vull que perdin. Vols que perdin? Jo tinc una pregunta molt innocent, Firmes no guanyar dissabte i que diumenge el Navas guanyi? No, sap greu, però no. Soc molt del Navas, però tant. Encara no. Estàs Navasenc, Pau, ara? Si em digués, m'ho has dit un empat, potser m'ho hagués pensat. Ah, mira! Ara mateix, no. Mira.
Primer nosaltres dissabte, intentar fer la feina a Torelló, tot i que és un camp difícil, molt, vull dir, per aguantar on estan. I al final també disfrutar el que estem lluitant, que també és maco, que a vegades se'ns oblida, tio. Que disfrutar i després sembla que si no puges, sembla que hagis fracassat i portes tot l'any allà lluitant. Totalment. Quatre equips igualadíssims, i sembla que pugi qui pugi dels quatre, que tindrem dos la sort de pujar. Pues, al final els altres dos que es queden a les portes tampoc crec que sigui que hagin fet mala temporada, al contrari. Totalment, de disfrutar, com més gran et fas, Bracons, disfrutar el camí de, durant la temporada, de dilluns a divendres i després el cap de setmana a gaudir, tu. Sí, a gaudir dels partits. Roger Claret, moltes gràcies per ser amb nosaltres i vaja, a la Patum amb la cara pintada i ja està, i ningú et reconeixerà i diumenge fa un partidàs. No ho crec, no ho crec. Ja estàs acostumat. Va, una abraçada. Va, bé, moltes gràcies per tot. A tu, Roger i Adrià, moltes gràcies també per ser aquí a gaudir del derbi, tot i que sigui a camp visitant, aquest cap de setmana contra el Porreig. Molt bé, moltes gràcies. Bracons, preparats pel Winston Bogarde? Sí, avui és molt especial. Va, doncs som-hi, Winston Bogarde. Winston Bogarde, amb Jordi Bracons. Intenti fer el que pugui. Gràcies. Doncs va, que ja marxem, ens faran fora, Bracons. Sí? Bé, tenim algú darrere o no, que ens apreta una mica? Bueno, va, tira. Què tenim avui? No, Bracons? Avui és un dia especial, perquè parlar del grup 4 de la segona catalana per mi és com obrir-me en canal per tots vosaltres i mostrar-vos al fons del meu cor i de la meva ànima un indret que, com aquest magnífic grup, genera facció i rebuig a parts iguals, així que procedim a desgranar-lo. Comencem. Grup 4, som-hi amb el número 5. Amb el número 5... És la C16. Home. Perquè grup 4 és sinònim de guanyar-se a pols el VIP de la maquíssima i caríssima autopista C16. Pels que no la conegueu, és la que té ni més ni menys que 4 peatges per fer poc més de 100 quilòmetres, cadascun d'ells més atracador que l'anterior, a mesura que t'allunyes de la civilització i t'acostes a la muntanya dels civilitzats, passant pel Bages i pel Berguedà. Curiosament, sempre que tornes de qualsevol jornada fora de casa, havent fet més hores de cotxe que minuts al camp, arribes al teu sofà amb la mateixa sensació. A veure. Quina és? Pel que t'han robat a l'autopista i al camp on has anat a jugar, exacte, Bracons. Perquè C16 és la metàfora perfecta del que és el grup 4, on cada desplaçament ve acompanyat d'un gens subtil a cada atracament, i com tot, si perds el robatori és dolorós i et provoca pensaments de marxar d'aquell grup i preferir la tercera catalana, mentre si guanyes et creus el puto amo i per celebrar-ho tornes per la C55 sense pagar peatge perquè ets un autèntic champion. Número 4, boníssim. Amb el 4 a l'esquena. Per aquella olesa de Montserrat, eh? Hòstia, perillíssim. A l'hivern, eh? Un fet de pilotes. Bueno, el 4, motxilla i cantimplora, perquè no deixem el món excursionista, perquè jugar aquest magnífic grup 4 representa una oportunitat única per conèixer el país on vius, Catalunya, i gaudir dels seus incomptables paratges del centre del territori, sense necessitat de muntar un pla específic de puta mare amb la parella o la família. Tan senzill com veure on jugues aquella setmana i muntar una excursioneta més dinar o sopar, segons l'horari del futbol, per alguna localitat tan bonica i interessantíssima de veure com Navàs o Sant Hipòlit de Voltregà. No voldria ser jo qui digués que Barberà, Rubí o Sabadell no són els indrets més bonics per visitar un diumenge al matí o a la tarda, però no m'imagino a ningú de Sant Feliu de Codines o de Berga buscant pis a l'àrea metropolitana de Barcelona per gaudir del seu inigualable modus vivendi. Oh, per favor, i nosaltres que som d'allà, Bracons? En parlem amb coneixement de causa. Número 3. Amb el 3. A veure. 3 són prejudicis, perquè no amagarem que aquest grup 4 és un grup divers, on convergeixen diverses realitats que, a priori, diries que no serien precisament exemples d'encaixar els uns amb els altres. El Pau s'està descollonant, que ha sigut entrenador del Cornellà, o sigui, ho coneix en profunditat, de la juvenil del Cornellà. El grup 4 seria una mica més aviat com aquells matrimonis sobtats de Mariano Rajoy o Martínez Almeida, que ajuntar-los amb segons qui té un punt de molt forçat, presumptament, i que podria anar en contra del que ells realment volen a la seva vida. I és que segurament el primer pensament de la gent de la Catalunya Central sobre què passa als vestidors dels equips del Vallès Occidental seria aquest. A veure, sisplau. Tengo que informarles que a partir de este momento el grupo de los extraditables deja de llamarse el grupo de los extraditables para llamarse el grupo de los incapaces. Gracias a la colaboración de los tres chiflados conformados por el topo. En fi, de la mateixa manera... Veus que, o sigui, la gent de la Catalunya de debò no ens veuen gaire bons ulls quan baixa cada cap de setmana, no? Bueno, depèn d'on vagis. A veure, Eloi, sisplau. Mira l'Eloi, s'està escollonant viu, l'Eloi. T'hi sents identificat una mica? Sí, no, ja. Jo que sí, Ferran. No, sí, no.
Jo estava sobre Navàs un dia, no diré el camp que vam anar. Sí. Un jugador de l'altre equip es va desplomar i el nostre entrenador va intentar anar a ajudar. Sí. I va parlar en català i li van dir, en castellà també t'entendemos. Ens estàvem preocupant per un jugador que literalment no tenia coneixement en aquell moment. I dius, joder, ens preocupem per un del teu equip, saps? Vull dir... bueno. Aquest seria una de les curiositats que es poden trobar els caps de setmana. Seria un món, eh? Sí. També us dic que de la mateixa manera, els jugadors dels equips del barri del Vallès, sí, segurament pensen que els vestidors del Bages i del Berguedà només es parla d'això. A veure... Ma mare, què faràs per dinar? Hòstia, pilotes! Oh, que són de bones! M'encanten! En fi, la sí, realitat... Sí. Hablen en català, eh? Sí. Jo això ho he sentit, Els, jo los payeses, sentit... Los payeses, no, jo he jugat a un equip que hem anat a jugar... Estos hablan en català com si fos una manera d'entendre de quin tipus d'equip és contra el que juguem, eh? Endavant. Sí, en fi, la realitat però és que normalment totes dues espècies podrien conviure en pau i harmonia si els toqués ser companys de batalles en comptes de rivals. Això sí, per evitar confusions, des d'aquí recomanem la presència d'un traductor o un diccionari català-castellà al vestidor. És que, sisplau, això és Catalunya, el grup 4. Vinga, número 2. Número 2. Amb el número 2... A veure... El número 2 és bipolar, perquè estem veient i comprovant que si una cosa té el grup 4 de segona cat és que és territori de realitats contraposades. A veure, a veure, a veure... Sobre las espaldas cuando la ciudad descansa, lujos y contrastes harán que te sientas libre. La tranquil·litat del poble contra la densitat i la rauxa de la població de l'àrea metropolitana, els que gaudeixen d'anar a buscar bolets i de festes majors terrorífiques versus els que frueixen posant cançons de dubtosa qualitat i discurs als seus inacabables stories d'Instagram, o els que es dediquen les tardes a fotre ral·lis per les carreteres inhòspites intermunicipals contra els que es xupen 50 minuts de cua per avançar la friolera de 500 metres en plena hora punta camí de Barcelona. Estàs decantant-te totalment pels equips del Berguedà i de Osona i etc. Però tu no ho has sigut mai. No, o sigui, tu però és enveja, tio. És enveja. M'he encantat. M'encanta, m'encanta. Són factos. En fi, aquest meravellós grup és com la Unió Europea, aparentment terra d'acollida per pràcticament tothom, sigui d'on sigui, i abraçant totes les diferències agudes i per haver rebutjant qualsevol acusació similar a aquesta. A veure... Racism, sexism, homophobia, transphobia, xenophobia, antisemitism... Es fan fora. I diem aparentment perquè, si bé és totalment cert, després costa veure gent d'una banda passant a l'altra i sentint-se completament com a casa sense trobar falta al seu hàbitat total. Totalment, totalment. Número 1. I el número 1 és per... A veure... És una altra cosa, la Patum. Home! Perquè acabem aquest bugarde amb la constatació de que sí que hi ha elements de convergència entre totes dues realitats del grup 4, i particularment una. Quina? Molt fàcil. A veure aquesta. El reggaeton? I és que és absolutament igual allà on juguis que tots els vestidors d'aquest submón hi predomina l'amor absolut per la jarana. Ah! Això sí, cadascú bona. A la seva manera. Uns aposten per això. A veure, a veure, a veure. Per què aposten? Bora, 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 aquest seria el Vallès, no? El Vallès claríssim. Digue'm intuïtiu, eh? Sí, digue'm intuïtiu. Ja. I els altres, també a veure si ho entenem, segueixen una tendència més similar a això que veurem a les imatges. A veure, a veure, a veure. Si us plau. L'Àguila, no? L'Àguila. Això és divendres, no? I jo us hi diumenge. Ah, endavant. Perfecte per anar... Perfecte, no ho considero un partit. Perfecte. I és que totes les diferències... Ah, no, clar, dijous, després del que hem vist abans, no? Sí. Ah, exacte, és el mateix vídeo que hem vist abans. I és que, al cap i a la fi, totes les diferències agudes i per haver entre els equips i pobles del grup 4 de segona cat passen a un segon terme quan es tracta de festejar i també a l'hora de no tancar la porta a certs aspectes que comporta sortir de nit. Pels que no hagueu gaudit d'aquest tremendo grup, us animo a competir-hi un dia per saber què se sent, i els que hi sou estigueu molt atents, perquè si parpallegeu us perdreu al final d'una temporada apassionantíssima que s'està vivint i que es viurà aquest cada setmana. Visca el grup 4! Visca! Sí. Bravo! Aplaudiu-vos, sisplau! A vosaltres mateixos, eh? Vinga, va, que marxem. Quedin poques setmanes. Que marxem, que marxem. Futbol català, amb Marc Marvà. Doncs va, que marxem, eh? Marxem. Si no ens faran fora, això és així. Cada setmana, Bracons, fins al dia que ens facin fora. Aquí... Sí, fins al dia que tu et truquin i et fotin una denúncia. Aquí, ja diran, Bracons, aquest nano... No, és humor, eh? Sí, tu i tu vas darrere. M'escolteu. Ferran, us heu passat bé aquí? Molt, molt, molt bé. Sí? Sí. Tant de bo aquests últims dos partits siguin així divertits, no? Sí, tant de bo podem guanyar els dos.
Firmeu aquest cap de setmana. A veure, si haguéssiu de firmar, quin equip pujaria amb vosaltres entre natació, Berga i Ripollet, quin triaries? Tal com ha dit ell, els equips de la Catalunya Central, no? Per tant, el Berga, Torelló, eh? I Berga. Sí, Torelló, Berga. Sí. Eloi? Estic amb ell. Estàs amb ell, eh, sí. També? Bé, ara una pregunta. Firmeu Palma aquest partit? A veure. Però acabar pujant al playoff? I que pugi el Berga directe, per exemple? A mi em molaria més pujar com a primers, així el Sant Joan ens queda lliure. Sí. Això es mira tot, això es mira tot. Com Pau? Jo, si pugem, és igual si directe o playoff. Però l'altre? La promoció. L'altre, a part de vosaltres? No, la veritat és que m'agradaria que fos més al Torelló, també, sí? Perquè he treballat molts anys a Osona i la veritat és que tinc bastant afecte a aquella zona i... He estat 7 anys treballant a Osona, per tant, també m'agradaria molt que pugés al Torelló, sincerament, abans que el natació doncs al Ripollet. Així és, eh? Berguedà i Osona units per una causa en aquest grup 4 de segona catalana, sí. Bracons. Sí, sí. T'hi veurem l'any que ve o què, allà? No sé si ni... Estàs no tirant sé, una si fitxeta, ja botes, veig, eh? Tí, estàs tirant, sí, estàs tirant fitxes per anar cap a Porreig una base, eh? Amb aquest hogar desfet. Escolta, sí. Si em paga la gasolina jo vaig, tio. Opa! I amb aquesta declaració d'intencions... Sí, per cert, molt maca la samarreta. És nova. Quina? La teva. És del Samu. Com? Sí, vaig amb una samarreta del Samu perquè, per problemes que tenim en aquest podcast, sí. La samarreta que portava no es veu bé amb el fons. Sí. I vaig amb una samarreta del Samu. M'heu vist entrar amb una camisa? Sí, una camisa. Sí, sí, anava de blau, amb una camisa molt d'estiu. Eh? Molt d'estiu. Sí, fa estiu. Per cert, no hem parlat de l'Horta ni de l'Atlètic Sant Just, eh? Ni de l'Horta ni de l'Atlètic Sant Just, dels play-offs, que dissabte... A les 6 és a Feliu i Codina, Samu? Sí, dissabte. Dissabte a les 6 al Feliu i Codina, Horta, Figueres, l'anada va guanyar el Figueres 2-1, 6:30, exacte. I nosaltres l'Atlètic Sant Just anem a Argentona després del 0-0 de l'anada. Molt bon poble, molt maco. Dissabte a les 6. Hi haurà gols o no hi haurà gols aquí, Marva? Ah, i la setmana que ve diu que parlarem de la final de l'Horta. No ens ha deixat parlar de l'Horta en els últims... Jo només dic que es paga a 1-10, que hi ha gol de Samu, als minuts finals per donar el passi a la final del playoff de la Lliga League. Mare meva. Marxem. No podem seguir mofant això. No hem volgut parlar de nosaltres i seguirem sense fer. Adéu a tothom. Ens veiem la setmana vinent. Visca el futbol català i visca el grup 4. Adéu.